En compte que avui hem també explicat que ja posem en marxa el sistema de salut pública cooperativista, jo li volia plantejar, que potser també d'altra gent també s'ho pregunta, què en pensa d'un sistema de salut tirat endavant des de la gent, de manera autoorganitzada, de manera col·lectiva, pel bé comú i al marge de l'Estat. Val a dir que la Teresa no coneix en detall tot el que estem preparant i ho hem d'anar parlant, però així com a concepte general també voldria que ens donés la seva opinió. Jo de la primera part estic totalment d'acord, no? Que és des de la gent, autogestionat, jo crec que aquesta societat ideal, que no he volgut definir el detall, però que he dit que hem de fer entre tots, doncs evidentment passa per aquí, jo crec que si ho fem entre tots la majoria voldrà això. Al marge de l'Estat, quin problema hi veig? Bueno, diguem primer l'avantatge, no? Quin avantatge veig? Que ja es pot fer, no? Perquè si hem de passar per l'Estat, vés a saber quan ho farem. Quin desavantatge veig? Doncs que jo crec que hem de canviar l'Estat. No? És així? No, és exacte. Perquè la perspectiva, diríem, amb aquest marc, jo quan vaig parlant de marc i això, parlo d'això, no? Llavors no veig que siguin incompatibles i cadascú, perquè hi ha necessitats, hi ha, que vosaltres, des de, bueno, o nosaltres, no? Doncs els qui donem suport, són necessitats d'avui, no són de demà passat, com els temes de desnonament i com, o sigui, hi ha unes necessitats que són urgents i són d'ara i s'han de resoldre ara, i per tant això, com pot, ningú està en contra d'això, no? Però com a filosofia de fons, diguéssim, jo crec que aquest moment, que ja ho he insinuat una mica abans, no? De que aquest canvi radical sigui no cosa de quatre de minories, sinó que aconseguim organitzar-nos a nivell social, i ara estic parlant doncs, de Catalunya, no? Per centrar-ho en aquest àmbit. Si lligat amb el tema de la independència, que molta gent els ha donat com ànims per visibilitzar un canvi també de tipus radical. No fa uns anys tu parlaves d'això i vaja, la majoria de gent evidentment no en parlava i els pocs que en parlaven semblava fins i tot ells mateixos o elles mateixes ho feien en plan romàntic, no? En plan, no sé, metafòric més que real. I ara això hi ha hagut un canvi important. Doncs jo crec que aquesta possibilitat aquí és real. I jo llavors diria que els esforços m'agradaria invertir-los o no sé, ajudar-nos entre tots, organitzar-nos, perquè aquest canvi no a llarg termini, com aviat, poguéssim això entrar en el nostre país en un període constituent on doncs, renegociem aquest pacte social i llavors creem unes condicions on la cooperativa integral i les iniciatives autogestionades doncs, no siguin, diríem, no estiguin en perill la seva supervivència dintre d'un marc que els és hostil, sinó que aconseguim que estiguin dintre d'un marc que això sigui el normal. No poguem fer. Thank you.